El Carnaval de Vinaròs 2023 ja és història. L'acte d'expedida del Carnestoltes va començar als jardins de l'antic convent de Sant Francesc, on les 30 reines i el rei de les comparses i les 22 reines i 3 reis infantils van acudir vestides i vestits de rigorós dol. El comiat es va iniciar en la vella i posteriorment les ballarines de l'Acadèmia Master Ballet d'Ontinyent van protagonitzar una bonica actuació amb màscares úniques i originals dissenyades per l'ocasió, així com la coreografia inspirada en les danses tradicionals de Burundi i la música, composta pel grup de percussió Baqueta. La cercavila se'n va anar per l'avinguda del País Valencià, carrer Santa Madalena, zona portuària i passeig de Blasco Ibáñez, on al vell mig de la platja del Fortí, el foc purificador amb el qual va cremar el rei Carnestoltes va ser pres per la ballarina Esther Miralles Febrer, que després d'anys treballant i formant-se com a ballarina professional estranger, vol tornar a Vinaròs amb l'ambició de fer arribar i donar a conèixer més el món de la dansa a la població. La crema del Carnestoltes i un castell de focs d'artifici van cloure l'acte de la participació del Carnaval de Vinaròs, que ha estat multitudinària respecte a edicions prèvies, com ho demostra que quasi 5.200 comparsers i comparseres van desfilar el dissabte.